Hi ha 62 famílies que estan fent vaga de lloguers. Què pots fer per ajudar-los? S'enfronten a la Caixa per defensar l'habitatge públic, que vol dir que estan defensant casa seva, però també casa teva. Hi ha 3 coses que pots fer per ajudar. 1. Dona diners a la Caixa de Resistència, que no està en compte de la Caixa, és clar, per poder pagar els advocats. Els hi fotrem un puro, els de la Caixa, que fliparan. Amb el teu casal, l'Ateneu o amb l'entitat que sigui, podeu organitzar actes de solidaritat, una xerrada, un vermut, una taula rodona. Escriu-nos i t'ajudem a muntar-ho. Explica-ho als teus amics, a la feina, al barri, a la família. Tenim cartells, tenim octavetes, tenim domassos preciosos. A la bio trobaràs tota la info que necessites, però el que necessitem ara és que t'activis, que aquesta vaga només la guanyarem si ens impliquem totes plegades. I comparteix aquest vídeo.